des de sempre han sigut els dos puntals, diguem, del col·le, el valencià i el foment de la lectura. Nosaltres el que pretenem és que l'alumnat sàpiga on està ubicat el seu centre, al TEA, i tot el que això comporta, no? Des de les nostres arrels, el poble d'Altea, d'on ve, qui som. A la biblioteca, durant tot l'any, tenim activitats. Quan comencem al setembre, posem ja les novetats que hem rebut, i el panell que està ací baix es mostra les activitats amb una frase o algo per a incitar-los a que pugen. Els tutors saben que tenen horari de biblioteca, pugen amb els alumnes després es cullen llibres, tenim préstec per a casa a partir de primer. En fi, que sí, està tot l'any treballant la biblioteca. M'agradava llegir amb els companys, fèiem tertúlies i apreníem més autors de llibres. Fem concursos que escrivim un conte, una historieta, i després fem un premi. Del valencià i de la lectura en general sempre han sigut una de les nostres prioritats. El foment del valencià es fa des de diversos fronts, un d'ells ha sigut en les jornades poètiques. En les jornades poètiques triàvem un autor o autora i elegíem una obra literària seva. I la preparàvem, la llegíem, la rellegíem, fins que ens la sabíem de memòria i feien coses relacionades a ell o a ella. I després, en els padrins lectors, el tercer cicle i l'infantil de 5 anys i primer cicle per a endinsar-los en el món de la lectura. I ahir, doncs, les activitats d'animació lectores són variades. Veníem ací i fèiem rondalles, les preparàvem i les contàvem per als xiquets de primer. Teníem com un xiquet executiu assignat i llegíem amb ells o fèiem històries. Jornades poètiques, jo diria que són el buque insignia, no? On es treballa un autor, una autora. Moltes vegades són persones ja conegudes, no? El Miguel Hernández, Machado, els clàssics els hem de treballar, de tant en tant tornen. Però també ens agrada que n'hi hagin autors d'ara i autores, no? Perquè així venen i sabeu que a ells els encanta que estigui Marc Granell o Maria Dolors Pellicer o la gent que està viva, i llavors pregunten i fan fotos amb ell i demanen autògrafs. De fet, a Marc Granell li encantava. Dic, mira, més que els futbolistes. Bueno, Reme, des de sempre podríem dir que l'ànima, no?, en l'animació lectora del centre, perquè ella ho viu en una il·lusió que es renova cada temporada, cada dia. Reme és una peça fonamental, no?, en l'entramat del Garganes, no?, la dinàmica del Garganes. Jo, el meu pas per el col·le, motivador, m'ha fet créixer com a persona, forma part de la meva essència, el Garganes, el col·le, la d'en si, no?, però el Garganes és part de Reme Gadea, i crec que Reme Gadea també és part del Garganes, almenys un poquet en biblioteca o en alguna activitat, no?